Una de les beques Agita que atorga l'Ajuntament de Figueres va ser el primer suport a la pel·lícula Cara cremada del director figuerenc Lluís Galter. Ja s'ha presentat als festivals internacionals de Venècia i Sant Sebastià i abans de la seva estrena a Catalunya el proper 10 de desembre s'ha fet una primera projecció a Figueres amb la presència del director i de l'actor principal Lluís Soler. Cara cremada aborda una part de la vida del llegendari maqui i anarquista Ramon Vila. Millor dit, la pel·lícula no és una biografia del personatge, això és important dir-ho, no explica la història d'aquest personatge històric des de que neix fins que es mor. Podria ser una gran pel·lícula també i una pel·lícula molt èpica, perquè aquest home va ser un lluitador professional tota la vida, des de lluites anarcosindicalistes als anys 30, passant per la Guerra Civil, la Segona Guerra Mundial, on va ser un capità molt reconegut i després com a maqui a Catalunya, sinó que a mi m'interessava de la seva etapa de maqui, sobretot l'última etapa, quan, bé, el que he explicat, quan pràcticament ja no hi havia resistència oficial a Catalunya i només quedaven elements com aquest personatge que resistien. Llavors el Saguer també era una història més clandestina, una part menys documentada, pràcticament només podíem explicar aquesta història a partir dels objectes o de les situacions que d'aquí o d'allà anàvem extraient. No? És un personatge introvertit, solitari, que la vida l'ha fet molt. O sigui, el dia que vaig veure el poble on va néixer vaig quedar molt impressionat i va néixer l'any 1908, és a dir, ja parlem de fa molt temps, i per tant és un personatge, jo diria que és un fill de la terra en aquest sentit, és un personatge que és un fill de la natura. El maquis va ser un moviment extens de resistència armada, pensant que encara hi havia possibilitat de donar-li la volta al resultat de la Guerra Civil Espanyola. I per això va ser un moviment important en els anys 45, 46, potser fins al 47, on realment comença el declivi. L'Ajuntament de Figueres, a través de les beques de creació Agita i el Memorial Democràtic, han contribuït al finançament d'aquesta pel·lícula. Jo crec que aquí estem davant d'un cas, en aquest cas d'en Lluís Galter, una persona amb molt de talent, una persona que està als principis d'una carrera professional, doncs que pinta molt bé i que arrenca molt fort, i que tenim la fortuna de poder-ne presumir, perquè una de les seves primeres passes importants l'ha fet amb un petit ajut de la ciutat de Figueres. En aquest cas, amb una línia de beques, les beques Agita. La pel·lícula s'ha projectat a CatCinemes després d'una petita introducció per part del director Lluís Galter i de l'actor Lluís Soler, al costat de l'alcalde i el regidor de Cultura figuerencs. El proper 10 de desembre s'estrenarà a Barcelona i a Madrid.